nosaltres entenem aquest festival com allò que és una activitat cultural, que és també una activitat econòmica, si voleu, però que és una activitat bàsicament de civilitat i és una activitat en la qual hem de donar les gràcies a moltes i moltes persones que de manera voluntària col·laboren des de fa molts anys en que aquest festival de jazz sigui un magnífic festival de jazz. La cultura és important, que s'ha de mantenir aquest compromís i aquesta participació cívica en el futur, que Terrassa s'identifiqui amb el jazz, se segueixi identificant amb el jazz i amb la cultura, i que això sigui una obra col·lectiva de la que tots ens puguem sentir orgullosos. Aquest cartell 2012 som 200 músics programats, la vora de 30 concerts, els espais clàssics, aquí la Nova Jazz Cava, també al carrer, com sempre, la Proposta Popular, a la plaça Vella, a la plaça Catalunya, també al Parc de Vallparadís, amb el Picnic Jazz, el dia 18 de març, val la pena apuntar-se'l perquè és una bona festa. Estem segurs que aquest també serà novament un magnífic festival de jazz, que no només serà un espai, uns dies pels ciutadans de Terrassa, sinó per molts altres ciutadans i ciutadanes que ens visitaran aquests dies.